Benvinguts a una nova edició d'un divendres de grups municipals. Parlen els grups municipals a Premià Mèdia. És en aquesta ocasió el torn d'Estimem Premià Junts. I la seva portaveu, Elisenda Busquets, benvinguda, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què tal, com estem? Doncs molt bé, contenta d'estar aquí i també perquè avui és un dia especial. Avui és un dia especial, ho indiquem, tot el dia ho hem estat explicant aquí a l'emissora i evidentment amb el recull d'actes que hi ha a tota la ciutat, perquè avui és 8 de març. Vostè, a més de gestora, portaveu en aquest cas d'Estimem Premià, és també dona i per tant suposo que és una jornada de reivindicació, no? Sí, sí, absolutament. El que passa que per mi el Dia de la Dona hauria de ser cada dia. És a dir, el Dia de la Dona és el dia de les és el Dia de la Dona, però també hauria de ser el dia de totes les persones, no? En el sentit de que tenim un dia per reivindicar, això és cert. Vull dir, hi ha hagut una trajectòria de fa segles amb el posicionament, amb el paper de la dona dins de la societat, i crec que tot acte reivindicatiu fa que, doncs, que puguem anar endavant i que podem assolir fites o podem assolir posicions que fa un segle, dos segles eren totalment inassumibles, no? I en aquest sentit, jo voldria dir, aprofitant aquest espai, no?, la rellevància de les dones que en el seu dia, en els anys, doncs, el segle XX, el segle XIX, doncs van tenir la valentia d'enfrontar-se o de reivindicar tot allò que creien que no era just. Val? Això tenim molts exemples de dones brillants, de dones doncs, que potser algunes són brillants i algunes han passat a l'anonimat, però que van fer molta feina perquè a dia d'avui estiguem on estem. I amb això no vull dir que ho hagin fet tot, ni molt menys. Hi ha molts temes a reivindicar. La dona, evidentment, ha de tenir... ha de ser igual que els homes, i això anys enrere no era així, tots ho sabem, però en qualsevol cas hem de mirar tot aquest model que ha anat evolucionant i jo crec que encara necessita temps per revolucionar més i per aconseguir doncs, ser iguals, perquè al final la fita és ser iguals. La fita, el fet de que puguem ser iguals i que encapçali aquest tema d'igualtat en la seva proposta política un home, és important? Vol dir un avanç o com va? Bé, jo he dit que jo sempre parlo d'igualtat i sempre parlo de persones, val? Per tant, entenc que un home pot ocupar el lloc de regidor i ho pot fer tant o millor i lluitar tant o més com una dona. Jo crec que aquí no hem d'anar a una igualtat ni a una reivindicació de la dona en el sentit de dividir, perquè la divisió no ens aporta res, sinó crec que hem de sumar. I en aquest sentit... jo penso que hi ha molts homes que poden fer molt bona feina per la reivindicació de les dones. Per tant, jo crec que aquí no hem de separar. La regidoria d'Igualtat ara està encapçalada per un home, és cert, però al final és una persona, i per tant una persona tan vàlida com una altra com per defensar a les dones. Per tant, hem guanyat que al segle XIX, segle XX, havien set les dones que havien impulsat el seu alliberament, d'alguna manera, i ara ja podem veure que homes i dones estan encaminats al mateix objectiu. Jo crec que hem d'anar en aquest camí, no? De dir, bueno, doncs, evidentment la dona està encara anys llum de moltes coses i ho hem de treballar i ho hem de reivindicar, però sempre col·laborant. Jo crec que jo sóc de les persones que penso de que els enfrontaments no porten enlloc, sí que porten a no aconseguir res. No? Per tant, penso que hem de lluitar conjuntament i que aquest fet, que en aquests moments sigui aquesta persona, doncs endavant, i em sembla molt bé. Com s'hi lluita per la igualtat? Fent conferències, amb aquests actes que hem fet aquests dies... Jo crec que es pot lluitar de moltes maneres, no? Jo crec que hi ha evidentment una sèrie de moments, com és el dia d'avui, com és la setmana, com és qualsevol dia, podem lluitar i podem fer actes concrets respecte a aquest tema. Però jo crec que la lluita és el dia a dia. Jo crec que la lluita és el dia a dia. I hi ha aquí crec que hi ha una responsabilitat col·lectiva i hi ha una responsabilitat individual. És a dir, que l'Ajuntament, en aquest cas, ha organitzat tots aquests actes, que a mi em semblen perfectes i semblen molt enriquidors, però a la vegada tots som persones individuals i, per tant, tots hem de lluitar, o totes hem de lluitar, perquè
rellevància o aquest posicionament que volem tenir com a dones sigui real. I això comporta no només fer actes, sinó comporta que el dia a dia cadascú de nosaltres sàpiga quin és el seu lloc, sàpiga que és una dona i sàpiga que té uns principis i que hi ha certes coses doncs, que potser no les pot tolerar i ho ha de reivindicar la mateixa persona. De tota manera, demà, per exemple, s'inaugura a la plaça Didier Lourenço, amb una bellíssima estàtua que ens donarà la benvinguda a la ciutat, que a més és una dona, que és ella. Moltes persones aniran demà a la inauguració, però hi haurà també aquelles dones que pateixen maltractaments, que tenen fills, que estan a casa, que gairebé no gosen poder dir alguna cosa i aquestes no aniran ni a les reunions, ni aniran a veure o escoltar el manifest, ni participaran en masses coses, però les haurem d'ajudar d'alguna manera. Com ho farem, això? Quines polítiques hi poden haver? Bé, jo crec que són dues coses, com bé dius, diferents. No? Això és una, evidentment, hi ha una lacra de la societat, i això és evident i tots ho sabem, i nosaltres, des de l'administració més propera, que en aquest cas és l'Ajuntament, som els qui hem d'ajudar i vetllar perquè aquestes persones, perquè aquesta lacra, perquè aquest malson, perquè al final és un malson per totes les persones que pateixin, pugui desaparèixer o pugui minvar. Jo crec que en els últims anys també ha fet que moltes dones, d'alguna manera aconsellades doncs, per altres dones o aconsellades doncs, per serveis que l'Ajuntament o qualsevol altra institució hagi pogut donar, ha fet que aquestes dones hagin agafat un punt més de valentia, no? I aleshores siguin capaces en un moment donat de poder sortir i denunciar tot allò que els està passant, no? És veritat que encara en queden molts, no? Perquè cada 2 per 3 sentim a la televisió que hi ha hagut un homicidi, que hi han matat els nens. Vull dir, és una lacra, és horrorós, no? Vull dir, jo penso que és el pitjor que et pot passar, no? Llavors, jo penso que els hem d'ajudar estant propers i tinguent que sàpiguen que les 24 hores del dia i els 365 dies de l'any hi ha algú, algun organisme, alguna persona, algun servei que les protegeix. I en aquest sentit jo crec que des de l'Ajuntament s'està treballant per fer aquest acompanyament. Jo penso que hi ha dues coses diferenciades, com deies. Una cosa són els actes de reivindicació, els actes més folclòrics, amb el bon sentit de la paraula, i una altra cosa seria aquest acompanyament personal que totes les dones que estan en aquesta situació haurien de tenir, i crec que des de l'Ajuntament en aquest sentit s'està fent una molt bona feina. S'està lluitant per aquest acompanyament que porti un empoderament, si més no, d'aquelles persones que hagin de denunciar una situació d'aquestes característiques. Sí, perquè moltes persones, ja he comentat abans, doncs, fa uns anys potser no s'atrevien, no?, a sortir a denunciar-ho per les represàlies, perquè què passarà, fins i tot per vergonya. No? Si parlem de fa 50 anys, ningú hagués sortit a explicar que el seu marit l'estava, no?, l'estava maltractant, psicològicament o físicament. Ara això jo crec que cada vegada més, doncs, parlant i apropant aquesta gent a les institucions, cada vegada més la dona està més empoderada. A mi aquesta paraula tampoc no m'acaba d'agradar gaire, però sí més valenta. Agenda Busquets, vostè ha estat mestra, s'ha dedicat a l'ensenyament, i ara porta aquesta regidoria, però jo voldria ara que fes de periodista i em titulés amb un titular com han estat aquests primers 9 mesos d'aquest nou mandat. Doncs vostè, quan bé diu, jo sap que vaig estar 40 anys de mestra en una escola, que per cert, i si em permet el parèntesi, els meus primers 15 anys en aquesta escola vaig viure envoltada d'un món d'homes. I homes. Aleshores, en aquell moment, és veritat que hi havia, allà sí que hi havia una diferenciació, no? Una cosa eren el senyor professor, i l'altra cosa érem les mestres, aquelles mestres que corrien per allà, que estaven per allà. Els mestres de primària i els professors. Exactament, no? Ensenyant a llegir els nens perquè, clar, una dona no podia. I vaig viure els primers 10 o 15 anys envoltada de tots aquests homes, no? I per això li deia abans lo del dia a dia, perquè jo després vaig tenir càrrecs de cap d'estudis, de subdirectora, però em vaig haver de reivindicar perquè al començament, era complicat, no? Per tant, per això aquesta referència que jo sempre faig, que hi ha una responsabilitat individual també. A la pregunta que vostè em comentava,
Bé, doncs, jo... Més que una pregunta, era un exercici, eh? Jo, els primers 4 anys, és tot, per mi és tota una experiència. Jo no havia estat mai en el món, ni en l'Ajuntament ni en el món polític, i ha estat, per mi, una experiència enriquidora perquè he après moltes coses. M'han caigut mites que jo tenia i que després m'han sorprès favorablement, és a dir, coses que jo doncs, podia en un moment donat pensar de les administracions, o, bueno, m'ha sorprès gratament i he après moltes coses. I la veritat és que amb l'equip de persones que som doncs, hem treballat molt i m'han ajudat molt. És veritat que al començament, els primers mesos, el primer any quan només érem 5 persones, doncs va ser una mica complicat per mi, perquè hi havia molts temes. Ensenyament, evidentment, no, però hi havia altres aspectes doncs, que jo desconeixia. Vostè s'ha governat en solitari, amb l'alcalde Méndez, han estat en coalició amb els socialistes a l'anterior mandat i ara estan en coalició amb Esquerra. Per tant, en aquests 9 mesos que deien aquest últim mandat, com el valoraria en relació a tot l'altre? Bé, jo el que valoro, sempre ho he dit, que per mi el treball en equip, o més ben dit, ja, no el treball en equip, el treball cooperatiu per mi no tan sols suma, sinó que multiplica, perquè crec que és un enriquiment cap a un mateix i cap als altres. Aleshores, doncs, últimament, també ara som moltes dones, i les dones sempre fem pinya, i crec que estem treballant d'una forma... Jo no vaig treballar malament amb la legislatura anterior, també vaig treballar amb altres regidores, però en aquesta, aquí ara estem treballant d'una forma molt transversal, no? A veure, petits temes que potser abans depenien d'una regidoria i només es posaven en aquella regidoria, i ara no, ara són petits temes però que poden abarcar diferents regidories. I en aquest aspecte crec que hi ha bona comunicació, hi ha una periodicitat amb les reunions que fem i això, doncs, com he dit abans, crec que és positiu i que dona valor a la feina que fas. Acaben sent molt, molt transversals els temes de gestió municipal, no? Totalment, totalment. Hi ha alguns que, sens dubte, dius, no, no, això és ensenyament i aquí... Però amb cultura, per exemple, és que, clar... Cultura... Vostè li ha caigut la cultura. Cultura. Li ha caigut l'àrea de cultura. No que li hagi caigut la cultura. Bé, bueno, però sí, és veritat que... La troba a faltar? En aquesta... Aquesta àrea. A veure, aquesta àrea la trobo a faltar. Jo crec que aquesta àrea ara està molt ben representada per la seva regidora, la Bàrbara Anglí. És veritat que jo he gaudit molt durant aquests 4 anys. He conegut també coses que desconeixia. I cultura implica una dedicació doncs, molt, molt transversal, molt de ser-hi, no? És igual que sigui dilluns, que sigui dissabte, que sigui diumenge. I per tant implica una visualització, no? M'ho he passat molt bé. Si haguessin donat la situació que s'ha estat diferent i em haguessin dit vols continuar en cultura, probablement hagués dit que sí, perquè quan una cosa m'agrada em costa molt dir que no, però en qualsevol cas, bueno, com he dit abans, està molt ben representat per la nova regidora, amb la qual parlo sovint i tractem també temes conjuntament. Per tant, va ser un principi de pacte de govern. Sí, totalment, totalment. Estem a principi d'any, estem al març ja, d'una manera, sí, però és el moment en què aquest mes sí que hem de tancar els pressupostos. Avui mateix parlàvem amb el regidor del PP, Joaquim Briones, i ens parlava que havia aconseguit que votaria que sí. Ens ha dit, votaré que sí, per què? Perquè he aconseguit que hi hagi millor pressupostos en asfaltats del carrer, perquè hi hagi, si més no, la intenció de poder fer uns serveis públics dins del municipi i també més vigilància amb càmeres de seguretat. Aquest era el que havia aconseguit treure, diguéssim, de l'equip de govern i que, per tant, votaria a favor. Sembla, per tant, que serà molt plàcid el ple que s'esdevingui per aprovar els pressupostos. Sí, segurament sí, però jo aquí voldria fer un afegitó, si em permet. Jo en aquests pressupostos el que sí he vist en les negociacions, particularment no he estat present perquè no és la meva tampoc regidoria, però sí pel retorn que després ens han fet en el grup, jo crec que hi ha hagut molt bona entesa amb tots els grups. És a dir, molt bona entesa, una molt bona actitud
per començar a treballar. És a dir, no dic ni que els altres grups votin ni que sí, ni que no, ni que s'abstengui. Però, d'entrada, l'actitud de tots els grups cap als pressupostos, segons m'han informat la regidora, ha estat molt, molt positiva i han ànims de col·laborar. Hi ha hagut partits que han aportat les seves propostes, s'ha mirat de poder incloure aquestes propostes a dins dels pressupostos i jo penso que hi ha molt bona sintonia i que sí que serà segurament plàcid, però no tan sols pel representant del PP, que com deia, ha dit que votaria que sí, sinó perquè altres forces, ja dic, no sé quin serà el sentit del seu vot, però en qualsevol cas crec que s'ha fet un bon treball amb equip també en aquest sentit. De tota manera, a banda dels pressupostos, el PP el tenen com aliat, per tant, gairebé que seria com un govern entre Esquerra, Junts i el PP, cosa que possiblement amb altres institucions seria comentat. Bé, clar, cadascú fa les polítiques que considera adients. No? Jo, el representant del PP, tampoc no el conec molt, vull dir, no fa molt temps que el conec, crec que és una persona que el seu únic objectiu és treballar per premiar i qualsevol política que vingui a afavorir els temes del municipi doncs votarà a favor, no només amb els pressupostos. Veiem amb altres institucions, tant el Govern Central com el Parlament de Catalunya, que també s'estan a punt d'aprovar els pressupostos, però cadascú doncs, ha aconseguit l'amnistia, jo el traspàs de Rodalies, jo el Hard Rock, no? I cadascú doncs, intenta buscar, no dir si m'agraden els pressupostos o no, sinó que aconsegueixo treure de l'equip de govern, no? Exacte. Aquí no es dona. Jo no dic que no es doni. El que dic és que aquesta persona en concret que vostè m'ha anomenat doncs, ha fet la reunió amb la regidora, suposo que li ha demanat algunes cosetes de les que aquestes, també anomenava que i per tant comentat. Si es poden incloure, doncs evidentment que s'inclouran. O sigui, no és dir, votaré que sí directament, no és això. Ja sé que hi ha gent doncs, que comenta aquest vot és automàtic, aquest vot el teniu sempre, aquest vot... jo crec que no. És casualitat. No, casualitat tampoc, però vull dir que hi ha ganes d'una entesa, sí que hi és. Que hi hagi cap pacte de dir, és que jo els votaré a tot que sí, això que jo sàpiga. M'ha dit que hi haurà que hi hagi una entesa. Una entesa amb el PP. No una entesa en el sentit de... A veure, no malinterpreti les meves paraules. Una entesa en el sentit de que, bueno, és una persona que quan hi ha algun tipus de... quan hi ha alguna coseta, doncs parla amb l'alcalde o parla amb l'equip de govern, com qualsevol altre grup. I la mateixa entesa que amb els altres grups. I aquesta és la política municipal. La política municipal, de vegades, surt de moltes vegades dels estereotips, no? A vegades, afortunadament, no? Afortunadament, perquè jo crec que no té absolutament res a veure. Aquí estem parlant de persones... Jo sempre dic que estem parlant de persones i de Premià de Mar. Tot el demés, evidentment, cadascú té la seva ideologia, només faltaria, i ha de ser coherent amb la seva ideologia i amb el programa que ha presentat. Això és evident. Però no oblidem que som persones, som gestors de la política. Jo personalment no em considero una política, em considero una persona que està gestionant la política en aquest moment, conjuntament amb el meu grup. Per tant, bueno, és molt diferent. Jo el govern municipal crec que és molt diferent. Vostè la veu diferent, a més perquè té lligams familiars que veuen la política d'una altra manera, macro, no? en aquest caire més local. És diferent també tot aquest aspecte. Sí, i bueno, actualment no té lligams, però direm que però sí que els ha tingut i els, sí, els segueix tenint d'alguna manera. Però no té res que veure, o sigui, quan parlem nosaltres dos, parlem de dos mons diferents, no? De lo que pot ser la vida en un parlament, a lo que pot ser la vida en l'Ajuntament, o les relacions que es poden establir en un Ajuntament o en un parlament. En tot, cada estament, cada institució, ens representa a nosaltres i evidentment, tots plegats són els que, d'alguna manera, ens gestionem la societat que vivim avui en dia. Per tant, és un complement de moltes coses. Sí que la política municipal doncs, té aquesta realitat, diferent a totes les altres. Una realitat que és molt, molt del dia a dia. Com anem a llançar la brossa? Com hem de reciclar? Reciclem prou? No reciclem prou, perquè tots, si ens demanen, reciclem molt. Però llavors, quan arriben les estadístiques, es diuen a premiar, no recicleu. I s'han de fer mesures. I quan s'han de fer mesures, ai las, és difícil, no? Bé, jo crec que les persones funcionem a vegades amb...
molt així, no? Com autòmates, molt. Tenim la nostres, la nostra, com són la paraula, les rutines, hàbits, les nostres rutines, i funcionem així. En el moment en què arriba algú i fa, presenta un projecte o un projecte que després es fa realitat, i hem de sortir de la nostra zona de confort i dels nostres hàbits, a vegades són molt tremendistes, i perdoni que parli així, no? Perquè abans de conèixer com anirà, què passarà, quina finalitat té, quines conseqüències té si això no es produeix, aquesta reducció dels residus, abans de conèixer tot això ja, diem que tot està malament, que fa l'Ajuntament gastant tants diners amb això, que no servirà per res, que aquests contenidors no estan adaptats, és a dir, hi trobem totes les dificultats del món, no? Jo crec que hem de donar una oportunitat a que la gent ho conegui, i a partir d'aquí, quan tu portes 3 mesos, 6 mesos, un any, i realment no funciona, llavors parlem-ne, però donem aquesta oportunitat. No siguem tan tremendistes en aquest sentit de que tot anirà malament, que això es tira els diners, que no és veritat que Premià no recicli. Home, si ens ho estan dient les dades, ens estan dient que estem per sota del 40% i crec que hem d'arribar al 55% a l'any 2025, que si no es posaran una multa. Aleshores, parem, escoltem. Crec que l'Ajuntament ha donat molt bona comunicació als veïns, vull dir que ha fet una tasca en totes les paradetes aquestes que ha posat, que jo crec que ha informat bé, i si no, des de l'Ajuntament s'està tenint un correu electrònic on te poden preguntar tot el que calgui. Es va fer una pròrroga fins dimarts al centre cívic i ara els tenim aquí a l'OAC, encara de manera presencial. Per tant, avui ens explicava el regidor que estaven al 80%. S'ha de mirar a veure quan a mitjans d'aquest mes es posaran ja els contenidors en obert, i després hi haurà un dia que es tancaran i a veure què passa. Bé, jo espero que la gent sigui... Ja la té, la targeta? Civilitzada, és que no estic aquí a Premià. Ah, no és resident a Premià, anava a dir, ara si no té la targeta. No resideixo a Premià, però el meu marit, que té un pis aquí a Premià, sí que la té, vull dir que nosaltres hem sigut... S'han de fer les coses, no? Si et donen una oportunitat, doncs anem a provar, anem a veure què passa, després ja tindrem temps de criticar. Normalment la gent critiquem abans de que es produeixi qualsevol fet. Ja veurem com va evolucionant, i suposo que tot plegat, com deia algú, tot això es fa a fi de bé. Evidentment, és que l'Ajuntament sempre treballa a fi de bé. Els pot agradar la forma en què es fa o no et pot agradar gens, però en qualsevol cas sempre es fa a fi de que les coses milloren i que la vida millori. Anem a parlar de futur, de desafiaments, en definitiva, d'allò que voldríem de la nostra ciutat i de la millora de la qualitat de vida dels nostres ciutadans, que tal vegada és el que ens mou a representar-los, no?, d'alguna manera. Quins són, per tant, els principals desafiaments des del seu punt de vista que ha d'enfrontar Premià de Mar en els propers anys? Bé, ara tenim unes peces molt, molt grans, no?, en aquest sentit. Tenim el tema de Can Sant Pere, que és quelcom, doncs, que fa un parell de setmanes, no?, l'Ajuntament ja va adquirir la titularitat, i a partir d'aquí, doncs, ha de començar un procés que evidentment serà llarg i feixuc, entenc, per veure quins usos i de quina manera què es fa a Can Sant Pere, no? Què volem que sigui Can Sant Pere, va? Llavors, crec que això és un tema, doncs, que ocuparà molt de temps a la legislatura i probablement continuarà, perquè tots sabem el que és Can Sant Pere, tots sabem què és la superfície de Can Sant Pere, i tots sabem, doncs, que encara no se sap ben bé com acabarà tot el tema de l'expropiació. Per tant, doncs, és un tema... El que sí que sap és que s'ha de fer un primer enderrocament, sí, de les zones que estan més malmeses, respectar l'edifici del Bessil, i a partir d'aquí anar avançant. Sí, són processos paral·lels, no? Es farà allò de l'enderroc, després s'ha de dissenyar també els usos, quins seran els usos d'aquest espai, i a partir d'aquí anar fent el disseny, però crec que és una quelcom molt important per Premià de Mar, tant en quant porta ja 10 o 15 anys de lluita i de,
i de feina per part, evidentment, de molta gent, i que finalment l'Ajuntament o l'equip de govern o els equips de govern, perquè hem de ser justos i hem de dir que aquesta història ve de fa molt de temps, perquè han passat molts alcaldes, regidors, i que tothom ha estat implicat per aconseguir el que avui tenim, que són les claus de Can Sant Pere. Un lloc que ha de ser, o sembla, com un comodí. Qui vol posar-hi el mercat, qui vol fer-hi pisos, qui vol fer-hi pisos bufanda, qui ho vol... En fi, vull dir que s'ho ha d'anar veient, això, no? Sí, clar, evidentment. Però... No sé si dona per tant. S'ha de ser realista i s'ha de... Bueno, de tocar de peus a terra i veure que és un espai, evidentment, que està al mig del poble, és un espai únic, però, bueno... amb un bon disseny d'espai i d'usos, jo crec que es pot optimitzar i que pot cabre moltes coses a Can Sant Pere. No tan sols, evidentment, no podem deixar una superfície tan gran només amb una zona verda, sinó que hem de combinar-ho amb altres tipus d'equipaments. Vostè parlava de fa 10 anys o de més. A Can Sant Pere es va fer la primera consulta popular, un avançament també que es va fer aquí al nostre municipi. Ara tenim els pressupostos i després tindrem els pressupostos participatius. Uh-huh. És una altra manera d'anar participant, però que malauradament no es participa com es voldria. Per tant, quina seria la visió sobre la participació ciutadana en la presa de decisions locals? O quines mesures es proposen per fomentar aquesta participació? Bé, doncs començaré per aquesta última pregunta de les mesures. Aquest any s'estan preparant els pressupostos participatius que, evidentment, es portaran a terme el 2025, estem ara al 2024, ara s'està fent i es presentaran els pressupostos participatius. I aquí hi ha una novetat important, que dintre dels 500.000 euros que es destinen en aquests pressupostos, n'hi hauran 60.000 que nosaltres anomenem de la línia jove, és a dir, pressupostos participatius per fomentar la participació de la gent jove, no? des dels 16 fins als 29 anys, o 28 o 29 anys, que cada vegada... Vol dir que hi ha poca implicació del teixit jove? Sí. Sí, aleshores doncs s'ha cregut oportú en aquest sentit doncs fer això, no? De dir, bueno, doncs aquests 500.000, 60.000 que només puguin presentar projectes a aquestes persones joves. Jo crec que això és una bona línia per motivar-ho, perquè si no, és veritat que a vegades hi ha entitats o associacions que estan molt ben organitzades i que saben molt bé com funciona tot aquest tema i que presenten propostes, no? Però hi ha molta gent que no, pel motiu que sigui, doncs perquè no està posat en una associació o potser perquè no està en una entitat, no participa. I d'aquesta manera jo crec que es pot donar un impuls en aquest jovent, no? Que segur que tenen moltes idees i molt positives de que puguin participar-hi. N'hi ha prou per incentivar aquest jovent? De 500.000 passem a 60.000, no arriben ni el 10%. Bé, és una primera, és el primer any, la primera vegada, veurem com s'ha de veure com funciona, no sabem com funcionarà i si realment hi haurà de participar. Si serem capaços d'arribar a aquests joves, jo crec que aquí s'ha de fer una bona tasca de comunicació, que siguem capaços d'arribar a aquests joves perquè puguin motivar-se, entre cometes, i presentar projectes. Recordem que aquests pressupostos participatius són bianuals, es farà tota la consulta, la criba, etc, etc. Després es defensaran cada un dels projectes, hi haurà el temps de participació i després hi ha el moment d'execució de tots aquests projectes. Per tant, són coses de vegades lentes i que ha d'ajudar també, suposo, a la ciutadania a entendre que moltes vegades es vol fer una cosa però es necessita un temps. Això costa molt, costa moltíssim. Perquè... Això costa d'explicar i de vegades quan un és regidor de ser-hi pel mig també, no? I costa de viure a vegades, no? Perquè tens un projecte i t'il·lusiones, oh, això podria fer això i tal i qual, llavors penses, sí, però això ara hem de passar per aquest departament, ara per l'altre, i aquestes coses a vegades et costen, però la realitat és aquesta i l'acabes normalitzant, l'acabes assumint. Bàsicament perquè les institucions són garantistes i d'alguna manera estan gestionant diners que no són nostres i que per tant hi han d'haver totes les garanties. I algun a vegades pot pensar que ens posen molts entrebancs, no? Però esclar, hi ha entrebancs que són lògics o no tant. Bé, jo entenc que l'administració pública ha de donar unes garanties al 100%, només faltaria.
Ara, que els procediments en els quals s'ha d'arribar en aquestes garanties siguin els que hi ha actualment, jo crec que es podria agilitzar una miqueta. No dic a l'Ajuntament concretament, dic en general, tots aquests processos que s'han de fer a les institucions són molt feixucs. Vull dir, si no mirem, per exemple, el cas dels pagesos, no? Dels ramaders, els agricultors, que ens estan dient que no poden estar pendents d'omplir els excels que els demanen, no? Que tota la documentació que els demanen. I molts autònoms, que els passa exactament el mateix, que han d'emplenar moltíssimes coses abans, perquè han de justificar també moltes coses. No, jo entenc que el diner públic s'ha de justificar, vaja, al 100%, però el procediment per arribar a que et concedeixin aquest suport, aquest ajut, aquesta subvenció, a vegades dius, no podria millorar-ho això, no? O de vegades s'arriba a justificar simplement un ajut, i sobretot ara estem parlant amb els ajuts del Next Generation, no? Que ens passem o tenim més estones justificant que un ajut que al final no el farem l'execució, però hem esmerçat molts esforços simplement en paper. Totalment d'acord, a vegades és així. Per això dic que jo crec que sí que hi hauria un marge de millora a nivell global, no? Perquè hem avançat molt a nivell tecnològic, però en canvi hi ha coses que dius, però com és possible que si hem avançat tant a nivell tecnològic i podem fer X gestions des de casa, telemàticament, i després per fer I, em necessito 50.000 papers i 50.000 coses. Jo crec que se li hauria de donar una volta, o més d'una, i intentar doncs, millorar tots aquests... Qui ha de donar aquesta volta? Els polítics que manen. Com diu polítics i mirant l'aire, vostè queda exempta ja d'aquesta condició. No, però vull dir que això són coses que ja no depenen d'una sola administració, no? Sinó que, perquè el problema no és l'Ajuntament, el problema és l'Ajuntament, no? El problema és la Generalitat, vull dir, no és l'administració, l'administració pública en general, em refereixo. Bueno, jo em poso com a política, però jo administració pública en general. Quan parlem d'aquests processos llargs que s'han d'explicar, podem parlar de la Mar Nova, per exemple? Doncs miri, potser sí, que la Mar Nova ha estat un exemple que jo he viscut els últims 4 anys, però també, com que en Sant Pere porta un currículum bastant ampli, pel que m'han dit i pel que jo sé, no? De 10 anys o 11 anys també. Bé, sí, perquè jo la Mar Nova és d'aquelles coses que dius, bueno, ara ja està tot i ja ho tenim i tal, i sempre surt alguna coseta que aquest no, perquè aquest paper de la sessió d'aquí, d'allà, ara torna altra vegada. I els temps són eterns, els temps són eterns, i llavors això sí que són coses que crec que seria molt més fàcil fer-ho d'una altra manera. Vull dir, que no interferís, no estic parlant ara d'interferències polítiques, que jo no sé si al llarg dels 10 anys hi ha hagut o no n'hi ha hagut. Una vegada l'havia denunciat el mateix alcalde, de dir, quan després de les eleccions això es desencallarà perquè ho encallen amb una institució supramunicipal, que ara, com que són socis, ara ja no ho encalla. Sí, clar, trifulques d'aquestes sempre n'hi ha, és evident. Però, a part d'això, o sigui, això seria un motiu que crec que hi és. Jo no m'agrada pensar que hi sigui perquè llavors m'agafa mal humor i no m'agrada que aquestes coses siguin així. És a dir, que es pugui aturar una cosa per un motiu polític, crec que no mai s'hauria de fer. I no sé si s'ha fet, vull dir que no. L'alcalde potser ho va dir, jo no ho sé. Repetides vegades, bueno, però també hi ha l'altra part, no? De dir, bueno, doncs si a nivell tècnic parlo ara, hi ha una coseta que és petita, doncs anem a veure si ho podem solventar d'una forma més àgil, independentment de que després vingui el polític de turn i et digui el que et digui. Ara tenim la Mar Nova, igual no la tenim ni aquest estiu, sinó que a finals d'any, possiblement, ara s'haurà de pactar que no interfereixi al curs lectiu les obres que s'han de fer de la nova escola, però això és un capítol que anirem veient, i en el dia a dia ens trobem ja amb les preinscripcions. I tenim una eina, que és l'OME. I això és important, serveix, ens catalitza moltes vegades aquestes inquietuds que tenen pares i mares?
Jo crec que sí que és molt important i primerament vull dir doncs, que ha estat un èxit, entre cometes, la implantació d'aquesta doncs, oficina municipal d'escolarització. Jo quan es va posar en marxa, la veritat és que pensava que sí, bueno, que hi hauria feina, però que majoritàriament la feina seria en l'època de la preinscripció, no? I al llarg del temps me n'he adonat doncs, que la responsable d'aquesta oficina doncs, pràcticament ocupa moltes hores amb el tema de la matrícula viva, no? De la matrícula que hi ha durant tot l'any. No? I era algo que no, que jo no pensava que pogués donar tant volum de feina. No? I en realitat quan veus la feina que aquesta, la persona, l'Aida Espasa, t'explica com a responsable, dius, ostres, doncs, Déu-n'hi-do de la falta que feia aquesta oficina, no? Més que res per fer acompanyament a totes aquestes persones que venen de fora i també per fer acompanyament a la preinscripció, no? El dilluns vàrem fer una xerrada, la primera xerrada informativa de la OME, famílies que havien de, que han d'accedir al 24-25 a P3, a I3 i a primer d'ESO, i la veritat és que va ser un èxit. Estava a tope, vam haver d'anar a buscar més cadires, no? Jo no em pensava doncs, que hi hauria tanta gent, al ser la primera vegada. La vam fer també en presència del senyor Joan Bartra, que és l'inspector de zona, i bé, vam fer una presentació, l'Aida va fer una presentació, i després van haver-hi moltíssimes preguntes, no? Per tant, la meva valoració és molt positiva, tant del servei com de la persona que està al capdavant. Vam fer un programa, aprofitant el programa de les escoles, el dimecres, en els quals hi havia els diferents directius de l'institut i de diferents escoles. També em costava canviar de P3 a I3, eh? Sí, a mi vaig a pensar, no em surt automàticament. Canvien aquests conceptes, sí. Que, esclar, anem evolucionant i esclar, cada dia ens hem de posar el que hi ha en aquell moment. I per això els nous que arriben a matricular doncs, tenen aquests i molts altres dubtes, no? I els hem de tranquil·litzar d'alguna manera, no? Bé, la veritat és que les famílies van sortir contentes i sobretot agraïdes, no? De saber que tot aquest procés doncs, ja ho puc fer jo sol. Tenim en compte també que és el primer any que les prescripcions només es fan de forma telemàtica. Val? Aleshores, doncs, potser hi ha persones que no dominen encara prou bé aquest tema i des de l'oficina se'ls acompanya. Jo ara li parlaré de termes molt amplis i possiblement no podrem abarcar-ho tot o concretar-ho d'alguna manera, però jo li he demanat quines són les prioritats en termes de polítiques socials i de benestar per als residents de Premià de Mar, de Junts, Estimem Premià. Bé, des de serveis socials, des d'aquesta nova legislatura, s'està treballant doncs, per poder donar servei i suport a més persones de les que fins ara es donava. És a dir, optimitzar amb les persones que hi ha, com a educadors socials, com a treballadors socials, optimitzar el temps d'atenció. No volem que hi hagi, la regidora no vol que hi hagi temps, massa temps d'espera, no? Perquè normalment quan venen aquestes persones aquí, estan en una situació d'emergència i per tant el que no podem dir és doncs torni la setmana que ve, no, el que ha d'haver-hi és una atenció immediata. No? Per tant, jo des del punt de vista d'aquesta regidoria crec que pel que s'aposta és per cada vegada més tenir una atenció més directa cap a les famílies i també, per altra banda, doncs, optimitzar i crear altres places on pugui haver-hi més personal a serveis socials, no? Perquè el volum de gent que hi ha ara que té serveis socials no té res a veure el que tenia fa 10 anys. Va? La població, doncs, pel motiu que sigui, cada vegada hi ha més demandes i les persones que ocupen aquestes places potser no donen a l'abast, probablement. No? Aleshores, un dels objectius de la regidoria és aquest, no? Poder atendre com més aviat millor totes aquestes persones en situacions d'emergència. Emergències o necessitats? Perquè la situació actual sobre l'habitatge, no només a Premià de Mar, sinó a gairebé a tota la conurbació urbana, metropolitana, és difícil. Quines mesures proposa o pot trobar Estimem Junts per abordar qualsevol problema relacional d'aquestes característiques? Bueno, ara encara no està operatiu, però sabeu que en el Carreunió s'estan acabant
d'entregar el que dèiem abans, els permisos per poder obrir i perquè això és perquè sigui un lloc on persones que es queden al carrer, d'alguna manera, puguin tenir un espai on poder estar i viure un temps dignament amb les condicions que aquest local els hi oferirà, no? En aquest sentit. I després també s'ha parlat, es parla molt del tema dels pisos buits, no?, de Premià. També s'està mirant de realment quan són, si hi ha molts pisos buits, si n'hi ha pocs, si són de particulars, si són dels bancs. Vull dir, són temes que costen de... Sembla que no n'hi ha tants, eh? Per el, no, per això li anava a dir que tampoc... Pel tema no... de la brossa que s'ha hagut de revifar tot això, sembla que no... No, per no això li deia el... que a vegades... Oh, és que Premià no, s'ha de fer un treball acurat. I suposo que el tema aquest de la brossa ha servit per redonar-nos de la realitat que tenim, no? A veure, el que és evident és que tothom hauria de tenir un lloc on viure i un lloc on estar, això està claríssim, no? El que passa que, bueno, que l'Ajuntament té les seves, té el que té, té els recursos que té, però que s'està treballant per poder ampliar tots aquests aspectes, doncs a mi em consta que sí. Que però és que, a més a més, la Generalitat diu quina part de pisos socials han de tenir. Sí, però i aquí... no el complirem ni... Bueno, però aquí també tenim una contradicció, no? No, o sigui, no volem més pisos. Aleshores, on traiem els pisos socials? A Premià de Mar, actualment, doncs, hi ha un cert sector de la població o hi ha una entitat que no estan d'acord, doncs, amb fer pisos, no? No volen més pisos. Està parlant del no més pisos. Del no més pisos. Aleshores, a veure, amb què quedem? És que ja no és pisos socials, que també, pisos socials i pisos per la gent, pels joves. Els joves de Premià de Mar actualment se n'estan a viure a tres municipis. Eh? A tres municipis de l'interior, que els lloguers són molt més econòmics. Val? Aleshores, si es fa una proposta i es diu, bueno, doncs tenim aquest espai per poder construir i dintre d'aquesta construcció, evidentment, el percentatge, s'ha de fer un percentatge, com deia, de pisos socials. Però, clar, si no ens posem d'acord per fer això, d'on te traiem els pisos? Si realment seria partidària de construir, i en aquest cas és que tenim pocs espais, a Transmesa i Metalogènia? Jo sé. Sí, és a dir, a veure, no sóc partidària de fer allà de pisos. Un búnquer de pisos i de 15 pisos. No. Però estic parlant de projectes que en el seu dia, en la legislatura anterior, es van presentar, que jo crec que estaven molt treballats a nivell de planificació i que estaven molt ben redistribuït tot el que era a la zona verda, tot el que era... Són propostes dels propietaris. Equipaments, dels... el treball que es va fer a la legislatura passada, on es van fer unes àgores, si us recorda, de presentació, allà hi havia uns projectes, no?, que és el que es podia fer, concretament a Metalogènia. I arrel de totes aquestes presentacions va ser quan va sortir aquesta... plataforma, per dir-ho, crec que és plataforma de només pisos, i a partir d'aquí ja aquest tema va quedar una mica... És a dir, no hi ha un consens, no?, en aquest sentit. Jo sí, jo tinc claríssim que es podrien edificar o urbanitzar, perdó, aquestes zones, i llavors tindrien pisos, i tindrien pisos socials. Tindrien més habitants i possiblement els mateixos serveis. Bueno, entenc que quan es fa una obra d'aquesta magnitud es preveuen també una sèrie de serveis. Augmentaríem el CAP o...? El CAP nosaltres no sé si el podem augmentar, però no ho sé. Però en qualsevol cas, a veure, són coses que no es fan per fer-les, sinó que abans de fer això suposo que ja es treballa, no? Si a Metalogènia fan X vivendes, se suposa que es necessitaran una sèrie de serveis que ara no hi són i que també es compten en el projecte. Per tant, aquesta és la proposta que vostès farien com a partit, com a part de l'equip de govern, evidentment tenen l'alcalde en aquest cas, que serien doncs, el poder edificar en aquestes zones. Sí, però edificar amb criteri. Amb com criteri. Parlem de seguretat. Quines propostes o què podria dir el seu partit sobre seguretat ciutadana a Premià de Mar i quines mesures considera necessàries per millorar-la? Aviam, jo crec que la millor seguretat és la presència al carrer. Vull dir, perquè
A veure, tots som molt bons i mai no fem res, però tots a vegades podem fer coses, no? I reciclem, també. I reciclem, però jo crec que la presència de la policia en el carrer és bona, tant en quant fan una... O sigui, no la policia al carrer només per anar a detenir aquell que ha trencat un retrovisor o que ha trencat el vidre del cotxe, no, no, en plan de passejar pel carrer i veure la gent del carrer. Vull dir, és bo que la població tingui aquesta, aquesta vivència o aquesta seguretat, entre cometes, de dir, bueno, doncs veig que la policia està en el carrer. Jo crec que la presència és el més important. I a vegades, abans, crec que no era l'òptima. De tota manera, és clar, hi pot haver-hi la presència o fins i tot que els mateixos agents sàpiguen qui tot plegat li ve la dèria de trencar tots els retrovisors d'un carrer i que no puguin fer massa res perquè hi ha una denúncia, però queda allà mateix, això. Bé, això, aquesta història és el que comentàvem abans, això no és quelcom de Premià de Mar, això és quelcom que està passant a tot arreu, no? I francament, jo crec que una persona reincident que l'han enganxat 3, 4, 5 vegades i que entra per una porta, la detenen, entra per una porta i al cap de 2 hores està ja sortint per l'altra i aquí no passa res, jo crec que això no... no bueno. Ja parlàvem de pisos buits, però ja també qui ocupa. Gairebé de manera professional, no? Sí, des de luego, n'hi ha que en saben molt. Jo el tema de l'ocupació, ara parlo personalment, no és un tema que, bueno, que no m'agrada gent, com a moltíssima gent, no? Que crec que no s'està gestionant bé. O sigui, jo entenc que una persona estigui sense llar i ocupi un pis i que aquest pis sigui d'un banc, mira, no crec que sigui la solució, perquè per això hi ha ajuts i per això hi ha serveis socials i per això hi ha habitatge i per això hi ha una sèrie d'espais on poder sol·licitar o demanar un pis, encara que no sigui un pis a Premià de Mar, però l'ocupació d'un pis, d'una persona que té un pis, que se'n va de vacances i quan torna al seu pis està ocupat, miri, ja em perdonarà, però a mi no m'ha passat mai, però espero que no em passi. Perquè jo crec que és el pit, o sigui, que tu te'n vagis 15 dies fora i arribis i vegis que la teva casa està ocupada i que no pots fer res, perquè clar, si fas alguna cosa encara el denunciat ets tu, jo crec que aquestes polítiques s'han de revertir, com es fa a altres països i fer-ho d'una altra manera. No pot ser que una persona de 60, 70 anys no pugui accedir a la seva vivenda, o sigui, és, bueno, això jo ho trobo surrealista. I veig que les polítiques que s'estan fent no es fa res, o sigui, no... O t'espaviles tu pel teu compte, que tampoc no és aconsellable, o què fas, et quedes al carrer. Jo l'ocupació la porto molt malament, crec que és un tema que s'hauria de posar sobre la taula a nivell del Parlament, a nivell del Congrés, a tot arreu. Perquè, a més, Catalunya, si no ho tinc entès malament, és una de les comunitats que tenim més ocupació. Llavors, potser ens ho hem de fer mirar. Què estem fent malament, no? O què podem fer per millorar-ho? Possiblement perquè més polítiques socials, perquè no hi hagi tanta gent necessitada de fer aquestes ocupacions. Per això, jo abans que les polítiques socials en aquest govern, en aquesta legislatura, ocupen un espai molt important. Però a vegades no és suficient. Vull dir, necessitaríem algú que t'empari una miqueta més del que t'empara. I després fer una distinció. Hi ha gent que ocupa per necessitat, jo aquí no m'hi poso, i hi ha gent que ocupa perquè, bueno, perquè considera que ha d'ocupar, que ell no té per què, o ella no té per què pagar lloguers. Quan hi ha un desahuci, moltes vegades tenim aquí gairebé blindat l'Ajuntament. És normal, això? No, perquè aquestes persones només se les veu aquell dia. No. Aquestes persones que venen aquí a l'Ajuntament i que criden i que agafen el megàfon i aquestes coses que fan, aquestes persones estan aquí, fan el seu discurs, tenen el seu moment de glòria, però sap què passa? Que a la tarda, quan aquesta persona ha estat associada, aquestes persones ja no hi són. Estan ja a casa seva, estan estudiant, estan fent les seves coses, però aquestes persones desapareixen. És a dir, que jo crec que hi haurà de tot. Però la xarxa d'habitatge a vegades deixa molt que desitja i no ajuda.
al contrari. El que fa és obstaculitzar la feina i la gran feina que es fa des de serveis socials. No són un conjunt de gent ben intencionada que possiblement equivoquen l'objectiu? Jo crec que són gent que no tenen res més que fer i que tenen un afany de protagonisme i que llavors ells venen i lo bons que volen fer veure lo bons que són i lo dolents que som els que gestionem, no? Perquè dir que, com ho deia, van fer un cartell últimament que serveis socials és còmplice de... No em recordo ara exactament el text que deia. A mi em sembla, francament, que això és deplorable. Vaja, aquest tema no... Regidora, hem començat parlant i hem dit i hem constatat que la política municipal era diferent a la política d'altres àmbits supramunicipals o estatals. Per tant, jo li diria que moltes vegades sí que es copien molts esquemes d'aquests, també en el món petit, i possiblement no els millors que es copien. Però com, jo diria, es planteja treballar amb el govern municipal actual per aconseguir objectius comuns i resoldre diferències polítiques en el conjunt de grups que hi ha en el mateix consistori? Doncs, des del meu punt de vista, crec que amb un diàleg propositiu. És a dir, que si ens assentem en una taula un grup de persones que probablement doncs, tots tenim moltes coses en comú, però també tenim algunes coses que pensem diferent, jo crec que l'única manera d'anar endavant i de sortir de vegades d'atzucats que ens hem posat sense saber per què és dialogant i parlant. No, alguns han governat junts i ara sembla que no es puguin veure. Perdó? Que hi ha alguns regidors que han governat junts i ara sembla que no hi hagi maneres de posar-se d'acord amb res. Bé, jo entenc que una cosa és estar al govern i l'altra és estar a l'oposició i que tothom ha de fer el seu paper. Jo això ho puc entendre, fins a cert punt ho puc entendre. Jo personalment sempre he parlat amb tothom, és que m'és igual el color, sempre he parlat amb tothom, he intentat doncs, dialogar i si he pogut aportar alguna cosa a fer-ho amb totes les persones, siguin del grup que siguin. Jo crec que no s'han de fer distincions en aquest sentit, no? El diàleg i treballar per premiar, que en definitiva és el que volem tots d'una manera o d'una altra. El Centre Busquets, ha estat un plaer poder compartir aquest espai d'avui, avui coincidint també amb aquest dia tan important, que és el 8 de març. Avui parlaven els grups municipals i ho feien, representació d'Estimem Premià, junts per premiar l'Hisenda Busquets. Moltíssimes gràcies, molt bon dia i bon mandat. Moltes gràcies a vosaltres, bon dia.